és un bitxo molt petit que va començar a la Xina. Des de Docents Confinats volem unir-nos a la campanya Jo Actuo, perquè com a ciutadanes i com a mestres volem posar el nostre granet de sorra en la lluita contra el coronavirus, perquè nosaltres, jo, actuo per vocació. Per això, el dia 15 de març, vam llançar un repte als mestres de Catalunya perquè ens fessin arribar les seves propostes, tant didàctiques com lúdiques, per tal que les famílies tinguessin un ventall de recursos per passar aquests dies d'una manera més agradable. A més, hem tingut la sort que no només ens han col·laborat mestres, sinó també diferents persones de diferents àmbits, com per exemple Martí Gironell, escriptor i periodista, que ens ha fet arribar el seu conte La Tati en Teddy, que és una al·legoria a l'avorriment i a la creativitat. També en Jordi Tonietti, que és un músic d'aquí a Girona, que ha fet una cançó preciosa i molt emotiva dedicada als avis, que aquests dies tant trobem a faltar. I també S'enfaina de colors, que des de casa ens han composat una cançó especialment per nosaltres que es diu Abril confinat i que forma part del seu projecte Els cistells de la Caputxeta. Us deixo ara amb un recull dels més de 120 posts, de les més de 120 propostes que ens han enviat diferents mestres. I nenes, què tal? Primer de tot, dir-vos que us trobem molt i molt a faltar. T'estimo molt, ho saps prou bé. Hola, avui us presentem un altre repte virtual. Hola, bon dia, soc l'Ester. T'estimo molt, tinc tanta raó. Hola a tothom, soc la Jerusalem Gallego, mestra de música de l'Escola Montfalgàs. Jo soc en Susi, soc mestra d'educació infantil. Famílies, soc la Tatiana, soc mestra d'educació primària. Em dic Carla i soc mestra d'educació infantil. Soc mestra a l'escola a les Pistes. M'agrada el que diu. Soc la Trini, mestra de psico i d'educació física. Estel Mates i soc mestra de l'Escola Víctor Canella d'Arbúcies. Soc Carles Pujolà, mestre de l'Escola Tinc tantes raons per fer-te abraçades. Hola, I molts soc l'Edu del petons. Pedruna Torrera. Natàlia i en Josep i us portem una activitat sobre combinacions visuals. Bon dia, em dic Anna Riera. Hola, soc la Serena, mestra d'anglès. Jo soc la Núria, soc mestra d'anglès de cicle superior de primària. Bon dia, famílies. Soc la Marta, soc mestra de música. Jo us proposo aquest, a veure si us surt. Cada llibre 100.000 i cada llibre 100.000. Hola, soc l'Eva, de l'Escola Sagrat Cor del Pere Vives de Barcelona. Hola, bon dia, jo soc la Marta. Hola, bona tarda a tots i a totes. Jo soc l'Alba, soc mestra de primer. Hola, bon dia. El meu nom és Raül i soc mestre d'educació física de primària. Hola, bona tarda. Soc la Sònia, mestra d'infantil. Bon dia, famílies, com esteu? Hola a tots i a totes. Soc la Raquel i soc mestra d'anglès famílies. Soc la Sílvia, soc mestra de progressió de llenguatge. Hola, bon dia. Com va el confinament? Hola, nens i nenes, com esteu? Hola, soc la Sílvia, mestra d'educació infantil. Jo que em dic Montse i soc professora d'infantil. Hola, soc la Bet, mestra de música de l'Escola Pirineu de Palafrugell. Hola, famílies. Soc l'Aina un altre cop, mestra de primer de l'Escola Migdia. Bona tarda, famílies. Em dic Sandra, soc mestra d'educació infantil de l'Escola de Vida. Hola, famílies. Soc la Victòria Roura, la mestra d'educació especial de l'Esar Multi. Ritme! Ritme! Hola, bon dia. Em dic Montse, soc mestra d'educació infantil. Hola, jo sóc en Jordi i m'afegeixo també a la iniciativa dels docents confinats. Bon dia, docents confinats. Jo sóc en Pere Casal, mestre d'educació física de l'Escola Agustí Gimple de Sant Gregori. Good morning, everybody. I'm going to show you a super simple recipe. Bon dia, em dic Gemma Vilà i sóc mestra de segon. Hola a tots, em dic Manel i sóc mestre de primària. Hola, bona tarda. Em dic Èlia, soc mestra de primària. Soc la Sara, mestra de cinquè de l'Escola Carme Guasc. Soc la Roser Robert, mestra de primària de l'Escola Napoleó Solima. Soc el Roger i soc estudiant de la Universitat de Girona. Hola, famílies. Soc la Ruth, mestra de música de l'Escola Les Arrels de Sal. Hola a tothom, jo sóc la Laura
és la Doli Guix Feixes, que és mestra jubilada de l'Escola Can Puig de Banyoles. Hola, Jan. Bones, soc la Irene, soc mestra de cicle inicial. I volem veure les vostres propostes. Nosaltres ens quedem a casa. Si us voleu afegir la nostra iniciativa i continuar la cadena de recursos, només cal que graveu un vídeo en format horitzontal, que ens l'envieu al correu docentsconfinats@gmail.com i nosaltres mateixes el penjarem al nostre compte de Twitter, Docents Confinats, i al nostre canal de YouTube, Mestres Confinades. Moltes gràcies per continuar la cadena. Jo actuo per vocació. Mestres confinades, però motivades. Salut! Que et trobo a faltar.